Hola, molt bona gent, jo sóc en Resiquen i estem aquí en un nou vídeo per a nintenhype.cat. Ja sabeu, la comunitat catalana de Nintendo Switch que estem intentant crear amb uns quants companys i que estem aquí en una nova notícia de videojocs. No és notícia perquè bàsicament és l'anàlisi d'un nou títol, en aquest cas per a Nintendo Switch, que és un títol digital, de descàrega digital, que es pot comprar a l'eShop, que és un clàssic retro dels de veritat, eh? Que és el Super Sidekicks de la Neo Geo, de SNK. A veure si es veu... Si es veu... Perfecte, no sé si es veurà. Aquí el tenim. Ja sabeu, el Super Sidekicks. No sé si algú de vosaltres, quan esteu veient aquest vídeo, esteu veient el títol de Super Sidekicks, us sona gaire o no el títol. Bueno, anem a explicar una mica en què es basa el Super Sidekicks i analitzarem una mica què ens ofereix aquest títol, en aquest cas, en aquest port que tenim per comprar a l'eShop de Nintendo Switch. Bueno, bàsicament el Super Sidekicks doncs és un joc de futbol arcade, totalment arcade, que bàsicament es juga amb dos botons, o sigui, el joystick per moure't, i després només s'utilitza dos botons, que en atac representa que són el botó de passe i el botó de xut, o de passe endavant. O sigui, si ens veiem que estem enrere i no tenim la possibilitat de xutar, faríem un passe endavant. I després, en defensa, quan estem defensant, tenim també els dos mateixos botons, que un és per fer la clàssica segada, se li diu, no? I, diguéssim, per fer, doncs, l'entrada amb l'espatlla, o sigui, per fer una empenta, per dir-ho d'una manera. I bueno, bàsicament doncs, el joc és això. Es basa en partits de 4, em sembla que són 4 o 5 minuts, ara no ho sé ben bé, tindria de mirar-ho, perquè tampoc m'hi fixo gaire quan comença un partit, perquè enganxa i no mires l'hora, no? Doncs es basaria bàsicament en partits així, i bueno, un cop s'acaba el partit, un cop s'acaben aquests 5 minuts, doncs et dona la possibilitat de fer o penals o tornar a repetir el partit, a base de crèdits, perquè penseu que aquest joc, el Super Sidekicks, en el seu moment, perquè és un joc del 1992, que va ser desenvolupat el 1992, i diguéssim, es va comercialitzar, es va distribuir pues, el 93, no? Més o menys, entre el 92 i el 93. Aquest joc, en principi, va sortir per, diguéssim, plataforma de màquines recreatives, ja sabeu, les màquines recreatives era el que hi havia abans, en els salons recreatius. Bueno, com molts ara, si per exemple aneu al cine o això, tindreu pues, el saló del New Park. Per exemple, el New Park està tot ple de maquinetes aquestes recreatives. Ja sabeu, aquestes màquines que funcionaven amb monedes, amb pessetes, en aquests temps, i que et donaven una sèrie de crèdits per poder jugar. Diguéssim, són com els continues, no? Tu compraves continues i jugaves, i feia que estaves continues per, diguéssim, per jugar. I un cop s'acaba doncs, el partit, el que dèiem, i empates, per exemple, si empates, pues, em feia gastar un crèdit i podies fer llançament de penals o, diguéssim, jugar un partit nou. Si perdies, també, igual, gastaves un crèdit. Però si guanyaves, no. O sigui, tu ho sabies. Bueno, però tot a base d'arcade. És un joc que, en el seu moment, en comparació amb els altres títols de futbol, la veritat que té la capacitat tècnica d'aquest joc, en el seu moment, impactava. Perquè els espais són bastant grans, la pilota es mou molt bé, l'acció és molt ràpida, molt fluida, que també l'acció passava a ser així amb escot lateral, que costava molt veure títols de futbol amb escot així lateral, perquè normalment els jocs de futbol es veien en aquells temps, o des de vista per sobre, que és els caps, diguéssim, dels jugadors, i era com un estil, veure com un estil futbolín, per dir-ho d'una manera, vista així per dalt, o diguéssim, era una vista des del darrere, com passava amb el Super Soccer, que era com una vista aquesta del modo 7, no?, que es deia. I joc així amb escot lateral, fins aquell moment no se'n veien gaires. No sé si n'hi havia algun, potser el com es deia? Bueno, un que havia sortit per la Super Nintendo, que es deia Soccer o alguna cosa així, em sembla. O Konami, no sé què. Hi havia un altre de futbol que també es veia així. Però no eren els jocs més habituals. I per tant, impactar. Bueno, bàsicament, doncs era això. Les modalitats de joc del Super Sidekicks en el que era la màquina. O podies jugar contra un altre player, o sigui, fer un versus, o fer el modo SNK. Què era el modo SNK? Bueno, era un mode com una Copa del Món, però amb les seleccions que tenia. Que en aquest cas eren 12 seleccions, que hi havia Brasil, Argentina, Holanda, Mèxic, Japó, Corea del Sud, Estats Units, França, Espanya,
I no sé si me'n descuido alguna més. Mèxic. I no sé si me'n recordo, si me'n descuido Alemanya. No sé si me'n descuido alguna més. Eren 12 seleccions i es dividien en dos grups. Tu, per exemple, agafaves una selecció d'un dels dos grups i primer el que havies de fer era jugar contra totes les seleccions del teu grup i classificar-te per les semifinals. Si classificaves, doncs es barrejaven amb els dels altres grups i arribaves fins al final, fins a completar la copa. I ja et dic, l'altra modalitat era el modo versus, no era res més, o sigui que el joc bàsicament es basava en això. Què tenim en aquesta versió, explicat una mica així a grosso modo, què ens espera aquí en la versió aquesta, doncs, de Nintendo Switch? Pues bàsicament és el mateix port, però tenim quatre opcions abans de començar el joc. Nosaltres quan inicialitzem el joc, se'ns obre aquest menú que tenim aquí ara, i ens presenta quatre opcions. Ens presenta versió original, versió japonesa original mod, que diguéssim és la màquina recreativa, és el joc tal qual va sortir en el seu moment en japonès. Després tenim la versió anglesa original mod, tenim la versió original anglesa, diguéssim, la internacional. I després tenim un High Score Mode, que queda aquí, que això bàsicament és acumular punts, anar fent partits sense perdre, sense haver de comprar cap crèdit, ficar cap crèdit addicional ni res, anar fent punts, anar acumulant punts, i entrem en un rànquing mundial online, i ara pues, ens vol, pues, estem, diguéssim, és un ranked, no? I després tenim el Caravan Mode, que sí, una espècie, vaig provar, com una espècie de time attack. O sigui, durant 5 minuts i has de fer el màxim de punts possibles en aquests 5 minuts. Són els 4 modalitats de joc que té. A part de cada dos, o sigui, tu entres a les dues versions originals, diguéssim, les dues versions, la japonesa i l'anglesa, i després tens els dos modos, el modo versus i el modo, diguéssim, SNK. Bueno, bàsicament és això. Què més podem explicar dels Super Psychics? També tenien, tornant una mica a el que és el joc, també era una de les novetats que tenia aquest, era que hi havia un jugador que tenia unes característiques especials. No Super Tiros, rotllo Oliver Benji, no, això no hi era, però hi havia un jugador que era com el millor, era l'Ace, que li deien. Ace, experto, depèn de com ho jugueu, no? I aquest Ace pues, tenia millor dribbling, millor velocitat, tenia més xut, més passe, o sigui, era el jugador estrella. I diguéssim, cada equip sempre n'hi havia un. Els equips són molt igualats entre si, canvia una mica la formació i poca cosa més. O sigui, tu pots jugar amb Japó contra Brasil i tens les mateixes possibilitats que si agafes Alemanya contra Brasil o Itàlia contra Brasil, o sigui, tens les mateixes possibilitats. També, què més? Durant els partits, com que és un joc arcade, pues està ambientat amb música. Que n'hi heu sentint, l'haureu anat sentint en aquest vídeo que estem fent d'anàlisi del joc. O sigui que, a més, també amenitzaven els partits amb música. A mi m'agrada, la música d'aquest joc enganxa. Són melodies molt curtes, però enganxen. A mi m'agrada molt. És que d'aquest joc el tinc un especial carinyo, perquè hi havia jugat molt de petit. I, bueno, poca cosa més. Després, comentar que, a part de tot això, el port aquest pues, té una sèrie de complements addicionals, diguéssim, d'opcions addicionals. Si premem la tecla més, ara aquí no podem entrar, us volia mostrar, bueno. Tenim, si premem la tecla més mentre estem en el joc, pues, diguéssim, entraríem en una espècie de submenú que podem canviar totes les característiques del joc de visualització. Si per exemple, veus, traiem el... A veure si podem jugar, eh? Veieu? Apretem el més, un cop estem a la pantalla de títol, i ens dona pues, una sèrie d'opcions que diguéssim que podem fer. Crear dates de suspensió, per exemple, si estem jugant i tenim de plegar, podem apretar el més i apretar això de crear dates de suspensió, ens crearia una partida pues, guardada en aquell precís instant, i després continuarem a partir d'un instant. Per exemple, si ens falta un minut per acabar el partit i hem de marxar, apretem aquest botó, fiquem modo suspensió i ens guardarà en aquest, exactament que ens falta aquest minutet. O sigui, quan reiniciaríem el joc, podríem escollir l'opció aquesta de continuar el partit aquest a partir del minut aquest que ens faltés. Després tenim opcions de visualització, que aquí tenim tot el que és el tamany del marco, del que es pot veure, perquè al principi és molt petitó, nosaltres el podem expandir, podem canviar la posició, també podem canviar el tamany de pantalla, orientació, el fons de pantalla, podem tenir un scanline tipus el que és, per exemple es posa scanline,
reproducido en l'ambiente de la versió arcade. O sigui, si anem canviant això, ens veuran com les línies o que era abans de les televisions d'aquests de tubs de raig catòdics, que el que teníem fins fa aquestes televisions planes, LCD, etc. LED, i això. Després tenim la mostrar pantalla extendida, per fer-la així, i formatejar. Això no farem res. Formatejar seria tornar a posar tot tal com estava. Després tenim opcions de juego, de canviar el tempo límite, estan ficat en 3 minuts bàsic, batalla un crèdit 4, nivell de dificultat la podem canviar, està predeterminat nivell 4, podem posar-lo fins, em sembla que és a 8. Després tenim idioma, no sé si podem canviar aquí, si podem posar anglès o espanyol, també, o sigui, podem, si volem ficar espanyol també li podem posar, jo ho tinc ficat en anglès, i ara m'he adonat que hi podem fer, no havia vist això. Després tenim ajustes de sonido i això. Després tenim opcions de botó, podem canviar la posició dels botons, manual, ranking online, formatejar, reiniciar el joc, veure el títol i veure el joc. I bàsicament pues, seria això, no? Sortim d'aquí, fiquem que sí. Vale. I bàsicament pues, seria això, nois. Valoració del joc, a veure. És un joc que... és tal qual era el d'abans, o sigui, el joc té ara uns 25 anys, més o menys, aproximadament 24-25 anys, i es nota, a veure, les coses com siguin, són jocs que són retro, en aquest cas. El preu que té aquest joc a l'eShop està ficat a 7 euros, com tots els jocs de l'eShop que estan sortint, o sigui, aquí el Fighters 98, el 99, el Sabor Shadow, No Fighters Furies, Metal Slug, tots aquests jocs estan ficats a 7 euros. Pagar 7 euros per aquest joc, en el meu cas, que jo he jugat a la recreativa i també he jugat a modo Sparrow, no? Aquí amb els emuladors, a mi me l'he comprat. Bàsicament, jo crec que si és un joc que si tu t'agradava ja de petit, és el mateix joc, o sigui, és un joc per fer partides ràpides, bàsicament, jo ho veig així, que és un joc per jugar a mitjoreta, si tens mitjoreta lliure que no vols jugar a un joc molt carregat, o per exemple l'Splato que tens de carregar partides online i tal, i tarda una mica, però és un joc que és ideal per començar, fer partida ràpida i plegar perquè el joc més o menys, en modo copa de CNK, depèn dels minuts de l'espasa, pot durar això sobre mitja hora, 40 minuts més o menys, com a molt estirar. I per tant és per fer partides ràpides, aquests jocs d'arcades són per fer partides ràpides. Ja et dic, són 7 euros, és bastant rejugable perquè la dificultat així ho demana el joc, jo crec que està, és una bona inversió. Pel que no he conegut mai la sèrie de Super Psychics, el comaneria del joc, sí, si us agrada el futbol, doncs sí, perquè ara no tenim cap més joc de futbol al Nintendo Switch i fins al FIFA encara queda una mica de temps, i per tant jo recomano, si us agrada el futbol, podeu jugar a comprar-se aquest dels Super Psychics, que és un preu reduït, i tindreu diversió fins que us arribi al FIFA, a part de que pots fer el servei de complement d'altres jocs, o sigui, no és un joc que et solapi i poder jugar a altres, perquè si tens, per exemple, mitjoret i tens de treure tot el mono, d'aquella manera, no? I tens de tenir tot el món jugant, doncs és una bona manera. Tens un joc per mitja horeta, més o menys, aproximadament, partida ràpida, pim-pam, partideta, i ja està. I, bueno, el joc, com ho valoraríem, és un clàssic, no? Que ha quedat una mica envellit, ha quedat envellit, bàsicament, i és un joc que dintre de cap valoraria bé. No és el millor, tampoc és el millor portento, perquè és un joc bastant curtet, però és un joc molt disfrutable. Jo, si us agrada el futbol i us agrada aquest rotllo temàtic arcade i retro, no us el podeu deixar perdre, és un clàssic i es mereix pues, tornar-lo a poder jugar. Jo l'havia disfrutat molt, el joc enganxa molt, no són partides molt àgils, però és el que permet fer. I res, nois, deixarem aquí per la meva part, perquè tampoc podem analitzar molt més, perquè el joc ja em sembla que l'hem analitzat bastant bé. I res, emplaçar-vos que ens aneu seguint per Twitter, ja sabeu que ens podeu seguir a Twitter en Nintenhype, podeu buscar Nintenhype, ens trobeu allà a Twitter. Després, si us voleu venir a la comunitat de Discord també ho podeu fer, podeu consultar a Twitter, això. Després, seguiu-nos també, gràcies per seguir-nos aquí a YouTube. I res, emplaçar-vos que aneu continuant visitant-nos a la comunitat, que també estem començant a organitzar cosetes amb Splatoon, Mario Kart, o sigui que anem fent de mica en mica, creant una comunitat catalana de Nintendo Switch, que espero que us agradi a tots.
I ara, si no és, ara sí que em despedeixo. Aquí Rissi Ken fent l'anàlisi dels Super Psychics de Nintendo Switch, joc de la de SNK, del 1992. I res, emplaçar-vos doncs, que ens aneu seguint i espero que us hagi agradat molt el vídeo. Ja sabeu, doneu-li like si us ha agradat i subscriu-vos al canal si us ha agradat tot el que us hem presentat. I ara, si no és, ara sí que em despedeixo, com enrotllo com una persiana, i això no pot ser. I us emplaço que ens aneu seguint per aquí a YouTube. Vale, nois? Pues que tingueu un molt bon dia i disfruteu molt dels videojocs. Ens veiem en el pròxim programa. Adéu!